Hola, em dic Joan i estic al departament del celler, junt amb l'enòleg, el Josep Padrí, som el que ens encarreguem d'elaborar el vi. I avui el que vull presentar és el Xipella Blanc. El Xipella Blanc és un vi molt jove, és un vi molt fresc, al qual el nom de Xipella, el que fa referència, és el nom del català dialectal que es parla a la Conca de Barberà. És la manera que trobem de crear un vincle entre el celler i la comarca, poder identificar la comarca amb el nostre vi, el nostre vi amb la comarca. La dea Conca Barberà també és dea cava, per tant hi ha molt de raïm en el qual s'utilitza per fer el cava. I per tant aquest vi blanc seria que representaria més aquesta part de cava que té la Conca, donant que està fet amb macabeu i parellada, per tant dues varietats en les quals s'utilitza per fer el cava. Dues varietats que ens aportaran un vi molt àcid, molt fresc, amb notes de poma, sobretot aquesta part inicial té més sabors, més de fulla. Li afegim una miqueta de Sauvignon Blanc, que tindria el mateix color, aquest color tirant a verdós, a cava jove. Sí que li puja una miqueta més aquesta part afruitada, per tant, redueix una miqueta aquesta intensitat, l'acidesa la reduirà una miqueta perquè li puja una miqueta aquesta afruitat. Com us he dit, a la part inicial té molt gust a fulla i en el procés d'evolució durant l'any aquesta part de fulla anirà disminuint i passarà a ser més floral, per tant que acabarà sent un vi molt fi, molt suau, molt agradable. Aquesta part inicial es nota molt això, aquesta part més de fulla, aquestes notes més així de poma. Té aquest color tirant a verdós, a cava jove. I en boca notarem tot això que us he dit, aquesta part més herbàcia i més àcida, sent un vi molt suau, molt finet, molt agradable. Bueno, fins aquí. Salut i que vagi molt bé.